Viladecans commemora la Setmana Sense Fum, apropant la consulta del tabac a les persones fumadores amb l'objectiu de sensibilitzar sobre els riscos de salut pel seu consum. El tabac és una causa molt directa de mort. Directa simplement pel fet de fumar i, a més, associada a un altre tipus de malalties, com són les cardiovasculars, les diabetes mellitus o qualsevol patologia. Incrementa la mortalitat, però una barbaritat. La gent no és conscient de la quantitat de substàncies nocives que té una cigarreta. Està catalogada que té gairebé 4.800 substàncies, de les quals unes 200 són molt perilloses i unes 43 molt cancerígenes. Podríem parlar d'aquestes 4.800 substàncies, coses que no farem perquè no tindríem temps, però només que us puc dir de que el fet de fumar nicotina, la nicotina és una substància tan addictiva com pot ser l'heroïna o la cocaïna. És molt addictiva, és una droga molt social. Les persones que vulguin un tractament personalitzat per deixar de fumar han de demanar primer visita al seu metge, que les derivarà a la consulta del tabac. A banda d'aquesta activitat, a Viladecans es realitzen diferents campanyes de prevenció organitzades des de l'Ajuntament, que van des de tallers fins a exposicions i anuncis on s'expliquen els efectes del consum de tabac.